Bona tarda, confinats! Mireu, jo vaig començar a mirar ocells l'any 85. Jo vaig fer a l'Escola Ximenis, de Girona, on vaig tenir un professor, l'Antoni Domènech, que em va ensenyar molt, de natura, d'ocells, de història, de tot. I allà, justament, és quan vaig començar a veure ocells al costat mateix de l'escola, entre ells la gralla. Com fa aquest noi que viu just al davant, en un balcó que veu l'Escola Ximenis. Escoltem-lo. Hola, confinats i confinades. Em dic Liam i tinc 8 anys i visc a un pis de Girona. Estant confinats, el balcó s'ha tornat un lloc molt important de casa meva. Abans no el feia servir gaire, però ara és la manera de seguir estant a prop de la natura. Cada dia al matí vaig a fer un registre dels ocells que veig i sento. Normalment veig coloms, pardals, guaretes blanques, gralles, garses, molts gavians perquè tenim el riu Nyà i Ter ben a prop. Últimament veig alguna oreneta perquè ja ha arribat la primavera i també sento mallarengues carboneres. Parlant de referents, Antoni i jo ens vam conèixer als campaments dels aiguamolls de l'Empordà, que organitzava en Josep Espigoler, entre altra gent. En Josep és un personatge empordanès, naturalista, educador ambiental i gran observador de la natura i del cel, on no només hi veu ocells. Bon dia, confinats. Avui en Pons i Antoni m'han dit que us parli d'un altre ésser que està pel nostre cels. Aquesta vegada no són ocells, és la nostra estimada lluna, l'astre més proper, que per Setmana Santa fa sempre el ple. Avui, quan el sol es pongui, ella sortirà. El sol per l'oest, ella per l'est. Si podeu, amb els 3 peus, i si no us ingenieu una cosa semblant, per poder-la veure sense vibració. És un espectacle fantàstic. No us ho perdeu. Bé, doncs ja ho sabeu, aquest vespre, els que tingueu la finestra mirant cap a llevant, veureu una lluna plena preciosa. I ara seguim amb educació ambiental. La Clara, que està fent aquests cursos de l'ICO tan interessants, ens explicarà des de dintre com ha viscut aquest segon dia. Segon dia del curs ha tornat a passar molt ràpid, cada dia passen moltes coses. Avui hem parlat dels estatus dels ocells, si són estivals, si són residents, hivernants o si són de pas. I hem conegut el campió mundial dels campions mundials viatgers, que és el xatrac àrtic, però aquest no el podem veure des de la finestra. I això és tot per avui. Demà, més natura observada des de casa. Resistiu, confinats!